Objectius de desenvolupament sostenible. Bon dia. Encara que sembli que estic regant l'hort urbà, estic fent una libació. Tot seguit us ho explico. Els Objectius de Desenvolupament Sostenible de Nacions Unides requereixen polítiques públiques i ciutadania compromesa, però també responsabilitat social de les empreses. Responsabilitat. Massa sovint no es comprèn el significat profund de la responsabilitat. Es fan etimologies fàcils dient que ve del llatí respondeo, que vol dir respondre. I és cert, però això alimenta una significació reactiva de la responsabilitat, com si fos només davant d'un fet contestar, replicar. L'eco també respon. Us convido, doncs, a explorar més enllà en l'origen del mot. D'on ve? Respond. Spond és una variant d'una arrel indoeuropea que era spend. I atenció, spend volia dir fer un ritual d'oferiment per prendre un compromís lliurement. L'oferiment es feia normalment vessant un líquid, vi normalment. És el que després els romans en van dir una libació. D'aquí ve el que he fet abans. Aquesta idea de compromís també va donar lloc a espòs. Espòs, esposa, venen de spond. Exactament igual que sponsor, també té el mateix origen, perquè vol dir que és allò que ens lliga d'acord amb un compromís que hem fet. Però fixeu-vos també que la paraula espontani també té el mateix origen. Espontani avui dia sembla una persona que salta descontroladament en un estadi, en un espectacle. Però espontani volia dir, en el sentit original, aquella persona que fa una acció lliurement, una acció que procedeix d'un impuls interior, sense un estímul extern. Això ens permet entendre molt millor què és la responsabilitat en un sentit més digne i interessant que merament donar resposta. Si Spond era prendre un compromís des de la lliure voluntat, respond, que és renovar-lo, actualitzar-lo, mantenir-lo, afirmar-lo dia a dia. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!